Benvinguts al servei de fisioteràpia de la Mútua. Aquest és un espai dedicat per a la nostra estimada gent gran. Dedicarem uns minuts per explicar-vos una diversitat d'exercicis que podreu fer tots a casa. La primera tanda d'exercicis tindrà l'objectiu de fer treballar les nostres cames i els nostres peus. És per això que tindrem que disposar d'una cadira ferma i portar roba ampla, còmoda, portar calçat flexible, com podrien ser unes sabatilles que agafin bé el peu. Iniciem l'exercici asseguts ben posicionats a la cadira en una posició alineada. Què vol dir alineada? Tenim que estar rectes, ben posicionats, amb les cames separades i ben posicionades a terra. Els braços i les mans quedaran reposats sobre les nostres cames. I començarem amb el primer exercici. Aquest exercici l'anomenarem exercici de puntes i talons. Pujarem les puntes en l'aire i les baixarem a la posició de descans, la posició normal. Ara passarem a pujar talons en l'aire, mantenint les puntes a terra, i tornarem de nou a la posició normal de peu descansant a terra. Tornem a pujar les puntes en l'aire, descansem puntes, talons en l'aire, descansem talons i puntes en l'aire i descansem puntes i talons en l'aire i descansem talons. I ara una mica més de pressa, puntes, descans, talons, descans, puntes, descans, talons, descans, puntes, talons, puntes, talons, puntes, talons i puntes, talons.